Continuem endavant a l'illa de Robinson i donem la benvinguda a en Jordi Vilbeny. Què tal, Jordi? Hola, prou bé, Bona tarda de nou. Escriptor, investigador, membre de l'Institut Nova Història i autor de, no sé si jo en diria un, no polèmic, però sí un documental que ha donat que parlar molt, bastant, sobre Leonardo da Vinci, Lleonard, no sé com li diríem. Per què desmunta Jordi Vilbeny a Leonardo i com el desmunta? Bé, no és que el desmuntem, sinó que donem dades i donem informació per repensar-lo. Aleshores, aquí el que passa és que, com que generalment ens expliquen una biografia i abans passava amb els sants i tothom s'ho creia a ulls clucs, quan passa amb els artistes ens sembla que és més científic. Però d'aquí 400 o 600 anys veurem que les biografies de Lleonard o les biografies d'algun polític o d'algun rei també estan molt agafades amb pinces. Com vaig estar a Itàlia fa poc, vaig passar pel poblet de Vinci al costat de Florència i la gent està molt orgullosa, no? Leonardo ha nascut a Vinci, molt a prop de Firenze. Lleonard segueix sent italià, no? És a dir, segons Jordi Vilbeny. Bé, no ho sabem. O hi ha dubtes sobre el seu origen? Primer de tot, el que volem dir és que no hi ha cap dada empírica per demostrar que Leonardo va néixer a Vinci. De fet, quan jo vaig ser a Vinci preguntant a la gent, deia, no ha nascut a Vinci, ha nascut a Chiano. Ah, una miqueta més enllà. És una mica més amunt, però vas a Chiano i et diuen els que gestionen el museu Leonardo da Vinci que aquesta casa no va néixer ell, sinó que és una casa que el seu presumpte pare va comprar i aleshores, esclar, si hem de posar... Va comprar quan el Leonardo da Vinci era gran, i si hem d'ubicar Leonardo en algun lloc, doncs l'ubiquem aquí. Molt bé. Però és que fins i tot això ells ja et reconeixen que no és cert, sinó que si l'hem de posar en algun lloc, Leonardo, i és da Vinci, posem-lo aquí, però tampoc hi ha cap constància documental ni cap prova empírica del naixement físic de Leonardo da Vinci. El documental del Jordi Vilbeny, què intenta explicar? Què explica? Doncs sí, explica, com altres documentals que hem fet, que hi ha una maquinària que es diu censura i que la censura és la que prepara el relat de la història o el relat de la biografia d'un personatge. I aleshores el que expliquem és que com que la censura té tants peus, tants tentacles i tantes mans, el fet que hi hagi informació contradictòria, això ens permet veure que allò no és un fet real, sinó que és un fet reconstruït. I es tracta una mica d'això. És com si algú restaura una pintura i a sota surten uns altres personatges, o allò que et penses que era un home és una dona, i el que et penses que és un sant doncs és un soldat. Doncs es tracta una mica d'això, rentar-li la cara a en Leonardo a partir de la informació contradictòria, dels fets que no quadren i sobretot dels relats que són irreconciliables, perquè n'hi ha que... Anem a relatar aquest punt de la història on la cosa grinyola. Què grinyola, per exemple, algunes de les coses que ens s'han escrit? Grinyola tot. Per exemple, a mi em grinyolava fa molts anys que un personatge tan savi, que fa un estudi de l'ull humà, que fa un estudi del moviment de l'aigua, que fa un estudi de com s'ha de pintar, de com s'ha d'observar la realitat, de com la realitat a mesura de la distància i de l'ull i de les ombres canvia i que si la pintes d'una manera perd versemblança i si la pintes d'una altra perd objectivitat, que té uns coneixements científics brutals a través de lectures de llatí. Aquest personatge no hagi estudiat mai llatí, no sabem quina informació ha tingut, no se sap a on ha anat a escola, no se sap que tingués cap mena de coneixement i que algun biògraf diu que... Ciència infusa. Que va ser educat per les estrelles. Perquè quan se n'adonen que Leonardo vivia en aquell poblet on no hi havia escola, no hi havia acadèmia, no hi havia una escola de pintura, no hi havia una farmàcia, no hi havia una bottega, no hi havia absolutament res, han dit, doncs aquest noi d'on ha tret la informació? És que no saben avui dia, els biògrafs de Leonardo, d'on aquest senyor ha tret tots els coneixements que tenia i com un nen format en la mena de paradís del no-res va aprendre entre els 15 i els 17 o 18 anys, va aprendre de pintar i quan surt, que hauria de sortir doncs, un analfabet, pintoret analfabet, surt un inventor, un enginyer militar, una mena de professional de les ciències
no se sap explicar d'on aquest senyor ha tret tots aquests coneixements i no hi ha cap biògraf que ho expliqui amb un mínim de seriositat intel·lectual. Ni els que heu aprofundit en la investigació tampoc heu pogut avançar massa més. Bé, aleshores nosaltres sospitem que si aquest senyor no ha pogut treure la informació d'on diuen que l'ha tret, és que l'ha tret d'algun altre lloc. I aleshores, agafant la informació diversa del segle XVI, ens trobem que hi ha un còdex que diu una cosa supersuggerent, que és que la mare de Leonardo da Vinci no era una pagesa analfabeta, sinó que era una noble. Per tant, si hi ha un document del 16, de la primera meitat del 16, el Còdex Magliavecchiano, que ens diu que Leonardo era fill d'una mare aristòcrata o noble, doncs potser hem d'estirar per aquest camí, perquè un Leonardo aristòcrata sí que podria haver estat instruït per molts professors diversos, amb tutors especialitzats en música, perquè Leonardo sabem que és un gran cantant, sabem que té una gran passió per la música, sabem que inventa instruments de música, hauria d'haver hagut algú que li ensenyés llatí, perquè tots els llibres científics de Leonardo, bàsicament tots són en llatí, algú que li ensenyés filosofia, algú que li ensenyés matemàtiques, aritmètica, algun cosmògraf, algun astrònom. Doncs tot això és el que es pot reconstruir si aprofundim en la banda del noble. No voldria tallar el teu relat, però m'ha vingut al cap una imatge de Leonardo estereotipada sempre amb més de 70 anys. I no sé si és que tenim la sensació que totes les vegades que hem vist imatges retrospectives o que algú ha pintat Leonardo da Vinci, sempre el veiem gran. És que ho era molt. Però és que no gran com a gran personatge. No, és que era molt vell, Leonardo. Era molt vell. I per tant, del Leonardo adult enrere no hi ha res. I no hi ha res tampoc de l'adult, per exemple. Aquest tots veiem Leonardo, l'home de les barbes, no? Doncs molt bé. Aquest home que ha començat als 70 anys a ser figura? No, clar. Deixa'm que et digui una cosa, perquè això va perfecte per explicar que ni tan sols avui dia els erudits i entesos i biògrafs poden dir, millor dit, diuen que allò no és ell. Aquella cara no és la seva, perquè d'acord amb les dades biogràfiques que tenim, aquell home té uns 60 anys. I com tothom veu que en té més de 75. I aleshores, en lloc de dir que la biografia està manipulada, diuen que aquella cara és la del seu pare o la del seu avi. Era molt més fàcil dir que la biografia es manipula, però això que la censura entra en els racons i en els recambrons més inhòspits del relat històric, això encara no està assimilat pels biògrafs i historiadors competents. Es tracta d'introduir aquest element que no hi ha res editat, que no estigui arreglat i passat pel sedàs de la censura. Clar, llavors entrem en una altra fase del misteri que afecta directament Catalunya, que és l'associació d'idees que a un li ve quan veu el decorat, l'atrezzo posterior al que en diríem la Gioconda, que podria o no podria referir-se a les muntanyes de Montserrat i que ens porta a pensar que hi ha ubicacions geogràfiques que no quadren. Evidentment, no? Aquest és un tema ja que supera la documentació quan anem ja a les evidències plàstiques. La majoria de vegades que Leonardo pinta una mare de Déu o una dona amb un nen, la majoria de vegades hi ha unes muntanyes al darrere que semblen, suggereixen, evoquen o són Montserrat. I que no n'hi ha tantes a Europa que s'assemblin. La majoria de biògrafs, com sempre, diuen que són inventades. És un paisatge fabulós perquè Leonardo és amic del misteri, de l'enigma, i dic, home, com un home que inventa gairebé el microverisme, el microrealisme i l'aplica a la pintura, que dissecciona els cadàvers per veure on passen les artèries, els músculs, les articulacions, les venes, per poder-los reflectir després a la pintura, s'inventarà unes muntanyes? Doncs els alpinistes que hem consultat diuen que ens pensàvem que era broma tot això de les muntanyes fins que no hem vist al detall els quadres de Leonardo. I ells que han escalat i pujat i dormit en les muntanyes i els penyals i en aquells barrancs veuen reflectit amb molta precisió que això no pot ser res més que Montserrat. Però de tota la vostra feina investigadora no se n'ha pogut treure cap evidència d'estades físiques del senyor Da Vinci
No, o de evidentment. Leonardo a Catalunya, No en hi ha algun una indret. evidència que digui jo estic a Catalunya, però tu veus que pinta coses Sí. catalanes. En el documental traiem també uns I en dibuixos... aquella època el que eren targetes postals no s'enviaven, oi? No s'enviaven, però sí que enviaves esbossos. Els pintors feien esbossos i guardaven en carpeta i després elaboraven. Això avui dia ho fan, els pintors fan fotos, alguns pintors, que tots en coneixem, van pel món, fan unes fotos i després pinten sobre la foto. Sí. O la fan molt verídica, o més expressionista, o més abstracta, però intenten alguns tenir un record a base d'una foto. Hi ha vist fins i tot que agafen dibuixos de llibres impresos, no? Aleshores, això a aquella època també es feia. Algú ha apuntat que Leonardo no necessàriament havia de ser a Catalunya i que ell podia haver treballat sobre algun esbós que li hagués arribat. Això és perfectament lícit, no? Però hi ha moltes més coses. Hi ha el dibuix que ell planifica d'una fortalesa per fer Itàlia i que sembla la fortalesa de Salses. Salses és aquí dalt, a tocar entre Salses de i Guardamar Perpinyà, estaria País Català. Hi ha moltíssima informació. Per exemple, ell està al servei de Cèsar Borja i d'Alexandre VI. Alexandre VI sembla que fa unes obres de restauració i millora del castell de Sant Àngel, a Roma, i després ell està a les ordes com a enginyer militar de Cèsar Borja. Doncs Cèsar Borja li fa un salconduit el 1502 que diu que aquest personatge és parent seu. Diu familiar. Aleshores, familiar pot ser un servent o no, però diu que és parent seu. Com que sabem que els Borja estan emparentats amb la Casa Reial Catalana i amb la Casa Reial de Nàpols, i Leonardo té les armes reials de la Casa Reial Catalana, doncs segurament podrien ser parents. Qui era aquest parent? Això ho reservem per la conclusió d'aquest documental, però està clar que fins i tot amb un tema tan curiós com l'escut d'armes, Leonardo, mira que hi ha escuts d'armes a Itàlia. Doncs, curiosament, ell té les armes reials catalanes, no? Per alguna cosa serien. Això també ens hauria de fer pensar i, com a mínim, dir, potser ens han explicat un còmic i potser sí que té un sentit investigar aquesta mena de personatges, simplement perquè són referents mundials i jo, quan hi vaig posar, no sabia ni si era català, ni lleidatà, ni valencià, ni... Simplement pensava que és un personatge que ha estat adulterat i volia restituir aquests fragments d'ombra i de foscor que havien incrustat sobre la seva biografia. Alguns, quan han començat a aprofundir en aquest documental, de seguida han pensat, mira, aquests catalans sempre tracten d'apropiar-se de figures, no? Colom, per exemple, hi ha teories que diuen que era un navegant català. Ara, Leonardo da Vinci, al final voldran que tothom hagi arribat a ser nascut aquí, no? Però en aquest cas encara hi ha terreny per investigar, hi ha terreny per avançar més. Està tot. Jo penso que aquí vivim una mena de síndrome de la innocència històrica. Pensem que el relat de la història que sabem ha estat escrit per una mena de divinitat i que allò és la veritat absoluta. Quan parles a qualsevol persona amb dos dits de front i diu que no, que això està escrit per homes, els homes són fruit d'un moment determinat, d'una ideologia determinada, d'una religiositat concreta i d'una època amb unes convulsions, i el que fan és reflectir allò. Evidentment, nosaltres sabem que això és així i simplement volem discernir què hi ha d'ideologia, què hi ha de foscor, què hi ha d'engany, què hi ha de religiositat incrustada en Lleonard o Leonardo, i investigar-ho, com si agaféssim aquí un senyor que s'acaba de morir, o allò que deia aquesta noia que ens ha precedit, mirem què hi ha a la boca, mirem què hi ha una dent i fem una diagnosi d'això. Doncs nosaltres igual agafem un personatge, l'estudiem, mirem els contrasentits, els clarobscurs, les ombres, les mentides incrustades, les falsetats, i traiem una conclusió. Que acadèmicament Itàlia deu ser molt potent a l'hora de protegir una imatge com la de Leonardo da Vinci, no? Deu haver-hi molta investigació, molts doctors i molts historiadors sobre la figura de Leonardo. Deixa'm que et digui, és veritat el que tu dius, però un d'aquests grans investigadors, i per mi potser un dels millors biògrafs del segle XX de Leonardo, que és el senyor Carlo Vecce, que surt al nostre documental, quan li vam dir, us heu fixat en l'escut d'armes de Leonardo da Vinci, que és igual a les armes dels reis de Nàpols? Ell no va dir, per què us penseu que tots són catalans i porten barretina i ballen la sardana? No va dir, no m'hi havia fixat. I em sembla
molt interessant aquesta aportació que m'estàs dient. Ara la gent dirà, bueno, i això on t'ho veig jo, el documental? El documental, als cinemes Girona de Barcelona. Cinema Girona de Barcelona. De Barcelona, que no hi haguem El cinema algun Girona de despistat Barcelona. que se'n va a Girona. No, cinema Girona de Barcelona. Ja està fa temps, no? Fa 15 dies anem cap a les 3 setmanes i estem molt contents perquè ens pensàvem que un reportatge d'un personatge del segle XV que passa a Itàlia, l'anirem a veure 4 gats i passen ja les 1.300 persones. Doncs ha estat un plaer que ens hagis aprofundit tant. Jo crec que això només és la primera part del que podríem xerrar. Sí, Còdex Lleonard. Còdex Lleonard. És... Me'n vaig cap a la taula de l'amic Igor Llongueras, que sempre té preparada una secció que es diu Espanya ens estima. És buscar algunes mostres de carinyo i estimació. M'agrada molt el nom d'aquesta secció, que realment ens estima. Jordi, fins ara i gràcies. Nosaltres el que fem ara és anar-nos al